Bé, els castellers era un element més d'aquesta professor del corpus. Alguns diuen que l'origen és el Ball de Valencians, però jo diria que és, aviam, és una tradició que ha agafat una extraordinària importància en els últims 30 anys com a signe de catalanitat. És molt curiós perquè hi ha dos elements festius que han anat acumulant el màxim sentit patriòtic. Abans dels castellers eren les sardanes, però les sardanes van patir, les sardanes a començament del segle XX eren importantíssimes com a signe de catalanitat. Però a la guerra, després de la guerra, la postguerra, les va assumir la falange, o sigui, els franquistes van assumir les sardanes com a element folclorista. I aleshores, clar, van perdre aquest sentit que tenien. I ara ha quedat un entremig, evidentment s'ha recuperat, continuen havent-hi sardanes, però no tenen aquell sentit importantíssim. En canvi, els castellers, que sempre havia sigut una cosa marginal, bàsicament de la zona del Camp de Tarragona, ara han assolit una importància brutal perquè hi ha diguéssim, la competència gimnàstica i física, i llavors això ha generat tota una constel·lació de noves entitats. Per mi és una neofesta, quasi, els castellers.